el següent conferenciant, l'amic, el professor Xavier Torrents. El professor Xavier Torrents és professor de Ciència Política de la Universitat de Barcelona. És doctor en Ciències Polítics i sociòleg, director del curs Gestió Multicultural i e Intervenció en la Immigració. És autor dels capítols del llibre Sistemes Electorales, Racismo i Antisemitismo, i a més a més ha sigut comissari de diferents exposicions sobre el tema que tractem, que és la Shoah, el genocidi nazi del poble jueu, els 13 pilars de l'educació de l'Holocaust i superhéroes i identitat secreta. És un ha sigut col·laborador amb la Fundació Barba Espinosa i amb altres institucions de caràcter social i cultural. Té ara la paraula el professor Torrent. Gràcies. A veure, després de tots els ponents que han anat passant al llarg del dia d'avui i especialment, doncs encara ens queda eh, un parell de ponents i sobretot vull citar eh, en aquests moments el, el professor Robert Wittstrick, que és un dels, ja diria, si no el número 1, entre els, entre els dos primers, i això cada escola es disputaria si és el número 1 o el número 2 d'expert internacional sobre antisemitisme, però el tenim aquí a la sala i, i serà qui farà la conferència de Cluenda, és, es fa difícil, diguem-ne, destriar una temàtica eh, diferenciada dels que s'han vist fins ara. De totes maneres, he volgut eh, abordar, a partir del títol de la tetralogia ideològica de l'antisemitisme contemporani, i, en certa manera, fent una referència implícita eh, amb el títol d'aquesta conferència a la tetralogia wagneriana, eh, i ara fent referència, per tant, a un compositor de música clàssica que, com forces de vostès deuen saber, eh, eh, Wagner, eh, quan eh, efectivament va escriure la seva tetralogia de l'Anei de Nivel 1, o conegut també com a Cicle de l'Anei, i aquests quatre eh, drames musicals èpics van, són prou importants com a música, però també va escriure un pamflet antisemita eh, que parlava del judaïsme a la música. Per tant, jo he bufat una mena de, de, de picada d'ull amb el títol, la teta, tetralogia, el fet de que Wagner va ser per un cantó un gran músic, però l'altre també va ser un gran antisemita. I que les dues coses, tenir un nivell cultural elevadíssim, no es contradiu, encara que ens sembli paradoxal, en tenir també un grau superior eh, de prejudici antijueu. És a dir, les dues coses, malauradament, malaguanyadament, són completament compatibles. Si parléssim en termes de l'època eh, dels anys 30, podríem dir, parlant amb aquells termes, amb aquells conceptes, que el país més culte del continent més civilitzat va ser qui va impulsar precisament el genocidi nazi del poble jueu. Dit això, eh, jo aquí no, òbviament no em centraré en, en això, perquè ja se n'ha parlat, sinó en quins són els quatre grans sectors de la ideologia antisemita d'avui en dia, segle XXI, que precisament difonen aquests estereotips, clichés o tòpics. Però abans de fer-ho, eh, potser convindria d'estriar, eh, d'analitzar, que hi ha moltes maneres de precisament analitzar la judeofòbia. Tot dependrà del criteri científic que s'utilitzi. Per exemple, es podrien emprar, en primer lloc, simplement en esmentaré tres criteris, dels molts que en podrien haver, un dels criteris podria ser el criteri de les conseqüències. És a dir, si empréssim aquest primer criteri, analitzéssim quines conseqüències té que hi hagi un prejudici antijueu, quins efectes té, quines repercussions té. Doncs podríem parlar llavors d'antisemitisme econòmic, és a dir, per exemple, quan s'expoliaven els béns o propietats de famílies jueves. Podríem parlar d'antisemitisme polític, per exemple quan es prohibia l'accés de persones jueves a les institucions públiques. Podríem parlar d'antisemitisme social, és a dir, per exemple, quan s'impedia l'accés de persones jueves a entitats de la societat civil. Podríem parlar d'antisemitisme jurídic, per exemple, quan els, les persones jueves no se les considerava ciutadanes del país o de l'estat en el qual residien. Es podria parlar d'antisemitisme cultural, és a dir, quan els jueus no podien participar en la vida cultural comuna del país, perquè se'ls se excloia. O es podria parlar també d'antisemitisme educatiu, Eh, només cal recordar aquí, per exemple, que als anys 20 el rector, el que allà s'anomena president de la Universitat de Harvard, va aplicar eh, restricció d'accés als eh, estudiants jueus. Si, I i l'excusa, fixin-se, que és molt, era molt banal. El rector de la Universitat de Harvard eh, deia que els estudiants jueus no havien d'entrar a la Universitat de Harvard perquè els estudiants jueus copiaven els exàmens. No? Així era, aquest era el pretext. Quan un fiscal els hi va dir, escoltin, Eh, els estudiants no jueus, els estudiants cristians o d'altres cultures o religions també copien. I va dir, aquest no és el problema, doncs bé, si sí és el problema, i aquest és el problema que abordarem aquí. Podríem parlar també d'antisemitisme professional, és a dir, per exemple, quan... Eh, sense anar més lluny, als Estats Units, per trencar tòpics, perquè la gent pensa que l'antisemitisme mai ha existit també als Estats Units. També en el seu dia va existir. Eh, l'antisemitisme professional, doncs, quan als joves, per exemple, se'ls provia ser metges en els hospitals públics o, hospital o de metges hospitals privats, aquesta és la raó, de tot, eh, per exemple, per la qual es va crear l'Hospital del, de, del Munt Sinaí a Nova York, perquè almenys poguessin haver metges que poguessin exercir la medicina en hospitals. Bé, això seria un primer criteri, és a dir, diferenciar, classificar, fer una tipologia de l'antisemitisme a partir de les conseqüències. També podríem, segon criteri, fer un una tipologia a partir del grau de prejudici latent manifest, i aquí podríem trobar fins a, podríem dir, 10 gradacions o 10 graus d'antisemitisme. Començo pel que és més extens en la població, però podríem anomenar amb menys gravetat per la vida. I arribarem al final de la piràmide, la piràmide ja és més estreta, quan menys persones acaben participant en en aquella graduació, però és més grau més greu per a la vida de la persona jueva. Comencem per baix, doncs, podien trobar un primer nivell que serien quan els estereotips, clichés, rumors o tòpics antijueus els té la persona, les, els pensa, però de fet estan una mica desconnectats. O sigui, no, no és que faci tampoc un vincle molt, eh, amb un fil conductor molt raonat o ben estructurat. Un segon nivell, bastant interrelacionat amb el primer, però no, no, no sempre coincideixen, és quan existeix un discurs antijueu ja molt estructurat o molt vertebrat en el si de la societat i la persona doncs, ja té un discurs aquest permanentment en la seva vida quotidiana. És com allò d'anar al cafè i parlar doncs, de, sobre els jueus eh, o, o avui en dia sobre Israel constantment en la vida quotidiana. Un tercer nivell seria ja l'actitud antijueva. És a dir, no es queda en el pensament, no es queda en la verbalització únicament, sinó que hi ha una actitud de rebuig que es manifesta en el tu a tu quan es coneix una persona jueva. Quart nivell seria ja una clara discriminació individual contra persones individuals jueves o filojueves, perquè parlin d'un tema i tal. Per exemple, quan es boicoteja a una persona jueva o una persona no jueva quan fa una conferència determinada. Jo els asseguro, tinc en aquests moments, espero que no em falli la memòria, eh, crec que tinc eh, 45 anys, en 45 anys de la meva vida només ha, han intentat boicotejar-me una conferència. Adivinen de quin tema els hi parlava doncs van intentar fer-ho, per sort diguem-ne, eh, la van poder fer fins al final, però la conferència va ser eh, constantment amb cartells anti-Israel i inclús eh, equiparant l'estrella de David a l'esbàstica nazi. Un cinquè nivell, eh, o de... era un cicle de conferències organitzat amb molta empenta per una persona molt emprenedora eh, d'amics de l'UNESCO de Barcelona. Un cinquè nivell de de, de en aquesta graduació seria la discriminació institucional. És quan, ja per exemple, eh, bueno, en la llarga de la història, abans he citat un cas, es prohibia l'accés de jueus a les universitats. Un sisè nivell, sisè nivell és quan hi ha violència contra, podríem dir, no contra subjectes jueus, sinó contra objectes jueus. Eh, per exemple, pintades a les sinagogues, pintades o destrosses en botigues, per exemple, la nit dels vidres trencats, precisament, en bon, eh, no únicament va ser això, però també va ser, diguem-ne, eh, això que els acabo d'esmentar ara. O, per exemple, quan es fan o pintades en escoles jueves o, per exemple, quan hi ha profanacions de cementiris eh, jueus, que en aquest cas estaríem entre el cinquè ja i, perdona, entre, el sis, entre el sisè i el setè nivell, perquè el setè nivell és la violència contra persones a nivell individual, persones joves a nivell individual. Aquí trobaríem en aquesta violència, per exemple, agredir pel carrer a una, a una persona perquè adugui l'equipa. Un grau més elevat, tindríem el vuitè grau, és quan s'assassina una persona jueva però no diem a nivell massiu, sinó a nivell eh, individual. Bueno, el que va fer en definitiva fa uns mesos enrere, eh, jo recordo, perquè a més eh, això va succeir a Toulouse, però jo recordo que estava a Versalles unes setmanes després, eh, l'avi que va veure morir el seu fill i els seus nets, això és molt greu, que al ple segle XXI a França un avi vegi morir el seu fill i els seus nets per un assassinat, doncs aquest senyor, l'avi viu a Versalles, i ja vaig escoltar el discurs que va fer a la sinagoga de Versalles aquest avi, va ser molt impactant, doncs bueno, això, el vuitè seria assassinat a una persona jueva, el nové trobaríem ja els assassinats de massa, això aquí trobaríem, per exemple, els pogroms a la Rússia sarista, per posar un, un exemple, i el desè nivell, tots el coneixem, òbviament va ser el genocidi nasse del poble jueu, l'Holocaust, la Shoah. Doncs bé, el primer i el segon grau podríem dir que és dels que m'ocupo en aquesta ponència, per tant, podríem dir que és el prejudici més moderat, entre cometes, però és el que té més gent. Per tant, és el que a mi com a politòleg i com a sociòleg és el que em preocupa més perquè és el més extès i perquè quan es pugen aquests dos graons sempre hi ha la possibilitat, no diré probabilitat, perquè com en la part de formació acadèmica no, no, no m'atreviria a dir probabilitat, però sempre hi ha la possibilitat d'anar pujant graons. El primer i el segon grau és, podríem anomenar-lo, judiofòbia quotidiana, allò que és l'anticipisme del cada dia, però òbviament és menys greu que altres nivells que són ja, diguem eh, podríem dir, propis d'actuació policial o judicial. De moment només he parlat de dos criteris que podrien classificar l'antisemitisme. Jo ja em centraré en el tercer, que és classificar l'antisemitisme a partir de la seva ideologia, a partir del seu sistema de creences, estereotips, eh, clixés, tòpics, rumors, anomenin com m'ho prefereixin. Eh, aquest tercer criteri, Eh, de totes maneres, té dues vessants. És a dir, es pot fer una anàlisi ideològica de l'antisemitisme des de dues grans vessants. Una primera vessant és fer una anàlisi diacrònica, és a dir, una anàlisi al llarg del temps, al llarg de les èpoques històriques. No una anàlisi de l'actualitat, o del present o d'un moment determinat, sinó una anàlisi al llarg de tota l'època. I això, com abans ha esmentat en Carlos Schor, bueno, tinc escrit un capítol sobre antisemitisme que parlo de les tres grans èpoques de, de l'antisemitisme. El professor Robert Guistri, que això també ho ha treballat força, molt abans que jo i de forma millor. Eh, aquí podríem trobar doncs, l'anomenat antisemitisme religiós, també anomenat antijudaïsme, una segona època és l'antisemitisme científic, també anomenat antisemitisme biològic o antisemitisme racial. I la tercera època, que és l'actual i és amb la que em centraré en aquesta conferència, és l'anomenat antisemitisme polític, tot i que en el nostre país es coneix encara poc aquesta denominació, antisemitisme polític, també anomenat antisionisme, antirrealisme, nou antisemitisme, judefobia contemporània. És dir, té moltes denominacions, cosa que és lògica, perquè com és en el moment actual també hi ha disparitat de com anomenar-lo. Avui en dia, eh, com he dit abans, hi ha eh, quatre inscripcions ideològiques, però permeti'm posar una mica, per veure aquesta evolució fins a l'arribada a l'actualitat, centrar-me en aquestes tres o sigui, encara sense sortir-me'n de l'anàlisi diacrònica, analitzar aquestes tres èpoques. La judiofòbia religiosa, aproximadament, arrodoneixo, en el cas de l'estat espanyol, espanyol això va, va durar molt més temps, però per arrodonir, arriba més o menys fins a la Revolució Francesa, fins al moment en què destitueixen eh, de forma violenta els reis de França i això arriba al, al segle XVIII. És un discurs antijueu, fixin-se, inserit en una societat agrària. Això és important, perquè veiem que en cada tipus de societat, cada tipus d'estat té un tipus d'antisemitisme. Per tant, la judeofòbia religiosa s'inscriu en una societat agrària, en un estat absolutista i en una cultura premoderna. Per tant, s'utilitza, es manipula la religió per rebutjar els jueus. Aquesta és la clau. O sigui, la religió és allò que s'utilitzarà com a eina per manipular a la població perquè actuïn en contra de la població jueva. Posaré quatre exemples en quatre frases. Quins són els estereotips d'aquesta primera època? 1. Dir que Jesús és cristià. Pel cristianisme Jesús és Crist, però és un error dir que Jesús és cristià. Jesús va néixer i va morir com a jueu. I això l'Església Catòlica ho reconeix des del Concili Vaticà II, però dir que Jesús és cristià és una falsetat que serveix per desjudaïtjar Jesús. És a dir, per, en comptes d'haver explicat durant 2.000 anys eh, quina gran contribució això es podia explicar, haver explicat així des del cristianisme. Ara s'explica així en molts àmbits, però, encara, però no va ser així al llarg de la història. Es podia haver dit quina gran contribució que ha fet el poble jueu al cristianisme, que diguem-ne un fill del poble d'Israel va ser Jesús i pels que són cristians consideren doncs, bueno, que, que va ser Cris. Però no va ser així, es va diguem-ne targiversar això. bueno, exemple número dos. En el CAI jueu, en el CAI de, de la ciutat de Barcelona, en el CAI de la ciutat de Girona i en altres, el boicot a metges i comerciants. i dir, també hi havia boicots a l'època medieval, no és una qüestió només de l'actualitat. Segon, tercer exemple, que els jueus enverinen els pous d'aigua de dels cristians. Què dinsem aquesta data perquè farem política comparada? Enverinen. Aquesta és la frase clau. Exemple número 4. La conspiració jueva va provocar la crucifixió de Jesús. O sigui, aquesta idea de conspiració, és a dir, una conspiració jueva que va provocar que acabés havent la crucificació de Jesús. Això, època número 1. Època número 2, judeofòbia científica o biològica, el que es coneix com antisemitisme racial. Va entre 1789 i 1945. Torno a dir que són dades arrodonides, que ningú s'ho prengui al peu de la lletra. Però, entre, en definitiva, entre la Revolució Francesa i l'Holocaust. És un discurs de la judeofòbia inserit en una societat que ja no us agrada. És industrial. És un estat que ja no és un estat absolutista, és un estat parlamentari. A ciència política ho anomenem com a estat liberal, no democràtic encara. I la cultura ja no és premoderna, és moderna, estem inserits en la modernitat. En aquest cas, la judeofòbia ja no instrumentalitza la religió, ara instrumentalitza la ciència. És a dir, la ciència, al igual que la religió abans, d'entrada és positiva, però s'instrumentalitza negativament per aquells que tenen odi antijueu per provocar aquest antisemitisme. Ara recordin els quatre exemples que he posat abans perquè ara fixin-se les similituds. Ara en la judiofòbia eh, científica no es diu Jesús és cristià. Ara es dirà, per exemple, a l'Alemanya nazi, Jesús és ari, és germànic. I si algú pensa que aquí això no va, aquesta idea no va arribar, llavors perquè hi ha una Nadala que es canta al desembre amb les escoles encara d'aquí, siguin privades, concertades o públiques, eh, que ve a dir, eh, parlant de Jesús, eh, diu ros i blanquet, ros i blanquet. Ros, o sigui, alemany, germànic, ari. Fixin-se, coses que a vegades no ens adonem, no prestem atenció. Òbviament, eh, el Jesús històric difícilment eh, era russet. Exemple número dos, i comparem amb l'exemple número dos de l'anterior època. Boicot a metges, botiguers i professors, per exemple, durant l'Alemanya nazi. Exemple número tres, és a dir, que se'n se recordessin d'una paraula clau, que era la paraula enverina. Aquí serà els jueus enverinen els alemanys. Fins i tot, fins i tot, hi havia un llibre que era text escolar obligatori a totes les escoles germàniques pels nens i les nenes que s'anomenava el bolet verinós, la seta venenosa. Ja es poden imaginar a qui es referien amb el de bolet verinós. No es referien a un, a una, a un bolet del bosc, precisament, sinó es referien, òbviament, als jueus. I exemple número 4, el complot jueu vol destruir Alemanya. Abans era la conspiració jueva vol matar uh, a Jesús, ara el complot jueu vol destruir Alemanya. Tercera època, perquè generalment, i això per exemple ho explico en cursos, la gent la primera o segona època diuen «Ah, sí, és veritat», inclús se n'enriuen dels estereotips que hi havia a les altres èpoques, però quan arribem a la tercera època, és a dir, l'actual, la contemporània, la que està vigent en aquests moments, any 2012, mai la gent riu. Es queda petrificada, sèria, seriosa, i una mica es mou inclús en el seient perquè se sent incòmode de... que potser en algun moment han pensat coses dels que, de les que els estic explicant. Estem a l'època, avui dia, després de l'Holocaust, fins avui en dia, estem a l'època de la judiofòbia política. Ja no estem a la societat agrària ni a la societat industrial, estem a la societat del coneixement, també anomenada societat de la informació, si volen dir-ho, o societat de la cultura. Ja no estem en els nostres països en un estat absolutista o en un estat parlamentari no democràtic. Estem en estats democràtics. I ja no estem en ni la cultura premoderna ni la cultura moderna. Estem en la cultura postmoderna o Habermas ho anomena com la cultura de la segona modernitat. És a dir, fixin canvia la societat, canvia l'estat i canvia la cultura i també canvia el prejudici antijueu. Aquesta és una de les claus que hem de retenir sempre si volem fer una anàlisi d'aquesta qüestió. I, òbviament, ara compararem els quatre exemples anteriors, perquè tenen moltes semblances, encara que si jo els hagués explicat això des de l'inici, no veuríem les semblances. Abans deien que Jesús era cristià, que Jesús era alemany. Ara es diu que Jesús és palestí. És a dir, mai es diu el que realment és, perquè Jesús no va ser ni palestí ni alemany eh, ni cristià, just va ser jueu. Per tant, fixi-se com va canviant el discurs però adaptant-se a la realitat de cada moment. Segon exemple, parlàvem del boicot al CAI, parlàvem del boicot a l'Alemanya nazi, doncs llavors, per què carai en ple segle XXI hi ha boicot a professors israelians? No hi ha, no, no noten la similitud de les tres èpoques? Per què carai hi ha boicot a productes israelians a la ciutat de Barcelona? per exemple, a una empresa d'aigua com Eden o a determinats productes a una cooperativa com Abacus? O per què l'11 de setembre de l'any 2009 en aquest país es va boicotejar la cantant Noa? Això és la interrelació de les tres èpoques i l'adaptació camaleònica del discurs antijueu a cada un tipus de societat. I si algú ens pensa que de l'exemple 3 no tenim exemples, és a dir, allò d'enverinar, també en tenim. Exemple número 3. Ha sortit a la premsa espanyola com si fos gairebé una realitat, sense que es desmenteixi. Israel enverina Arafat. Sempre, sempre, les tres èpoques tenen l'argument d'enverinar. I exemple 4, veiem la conspiració jueva que crucificava suposadament a Jesús, veiem el complot jueu que suposadament feia caure en desgràcia a Alemanya i ara veiem en el discurs actual el lobby, lobby d'Israel controla el govern dels Estats Units. És a dir, lobby, conspiració, complot. Les idees es mantenen en la seva matriu, en el seu nucli dur, però canvien en la manera com s'expressa. Doncs bé, totes, de totes aquestes tres èpoques de la judiofòbia, si haguéssim fet una anàlisi diacrònic, no sincrònic, sinó diacrònic, és a dir, al llarg del temps, hauríem estret, sobretot, una gran conclusió. Que en cada època, en cada època, el poble jueu se l'acusa de la pitjor de les maldats d'aquella època. Època número 1, judeofòbia religiosa. Què és el pitjor que es podia dir d'algun poble, d'algun col·lectiu o d'alguna comunitat? El pitjor era dir que s'havia matat a Déu. Posin-se a la pell de l'època medieval. Tothom era creient, tothom era religiós, de la religió que fos. El pitjor que es podia dir, el pitjor estereotip era dir que un poble havia matat a Déu. Per tant, el pitjor se li aplica al poble jou. Època número 2, els jueus són els culpables de totes les desgràcies d'Alemanya. O sigui, el pitjor de tots els col·lectius, de qualsevol, és a dir, òbviament, els camps de concentració i els termini nazis van haver molts col·lectius. Van haver dissidents polítics, socialdemòcrates, comunistes, liberals, etc. Van haver persones discapacitades físiques i psíquiques, van haver persones homosexuals, van haver inclús eh, eh, seguidors de la música swing, eh, van haver gitanos, van haver presoners de, de guerra, però la pitjor versió era el poble jueu, eren els causants de les desgràcies d'Alemanya. Per tant, arribem a l'antisemitisme polític, al contemporani, i s'aplicarà la mateixa categoria. Quan es diu, aparentment de forma racional i raonada, es diu que Israel és el culpable del pitjor conflicte mundial, s'està aplicant el mateix esquema. No hi ha cap diferència en quant a matriu o esquema en les dues èpoques anteriors. El que canvia és el discurs, la superficialitat camaleònica. Però el discurs és el mateix. Israel com a, com a culpable del pitjor conflicte mundial que existeix en el planeta. Jo inclús vaig arribar a veure en una revista editada a Barcelona que deia textualment que s'acabaria produint la Tercera Guerra Mundial per culpa d'Israel. Textualment. Doncs bé, ara sí em centro en el que seria l'anàlisi eh, sincrònica. Anàlisi sincrònica és quan analitzem una època, un moment determinat, aquell moment en comparació en el mateix moment. És a dir, no comparem èpoques, sinó comparem una època. Ara em centraré únicament i exclusivament al segle XXI i concretament els últims 12 anys, per exemple, a casa nostra. En aquesta anàlisi, el primer que ens haurien de preguntar, com a europeus, tots els europeus ens haurien de preguntar què carai més ha de succeir a Europa perquè desapareixi la judafòbia després de l'Holocaust. O dit d'una altra manera, després de l'Holocaust va desaparèixer l'antisemitisme a Catalunya, a Europa i al món? Òbviament, Tindria certa lògica, tindria certa lògica pensar que després de l'extermini massiu de 6 milions de jueus, entre els quals s'assassinar un milió i mig de nenes i nens com Anna Frank, doncs que podria haver succeït, podria, que la societat s'adonés del greu perill i greu risc que suposa continuar tenint clitxers sobre els jueus. Es podria haver arribat a aquesta reflexió col·lectiva a Europa. També podria haver succeït que després de l'Holocaust, és a dir, després d'haver assassinat dos de cada tres jueus d'Europa, dos de cada tres, que aviat es diu això, dos de cada tres jueus d'Europa van ser assassinats, doncs que almenys que Europa s'hagués n'hagués adonat que mai més podia tenir estereotips sobre els jueus. Però, malauradament, l'antisemitisme no desaparegué d'Europa, ni tampoc de l'estat espanyol, ni tampoc de Catalunya. Llavors, quin antisemitisme, quin discurs hi ha en aquests moments. Una clau, ja s'ha dit en alguna altra ponència, és en aquesta transmutació canvi, o canvi o actitud camaleònica del discurs, generalment trobarem avui en dia, generalment, però veurem que hi ha més diferències, es substitueix la paraula jueus per la paraula sionistes o la paraula israel. Aquesta és una clau per descobrir. Si on, on es diu israel i sionista, vostès ho substitueixen per la paraula jueu. I tenim un estereotip d'una altra època, ja tenim com un indicador bastant eh, realista que allà darrere hi haurà un estereotip. Però centrant-me en el que serien els quatre grans sectors ideològics en els quals es desenvolupa la judiofòbia política avui en dia. Els quatre grans sectors són els següents. Primer, l'islamisme integrista, en el món catalanoparlant i castellanoparlant s'acostumen anomena, a, a anomenar islamisme integrista, en el món anglosaxó s'acostuma a anomenar fonamentalisme islàmic, en el món francòfon s'acostuma a anomenar islamisme radical, ens estem referint a la mateixa realitat. Però si llegeixen francès acostumaran a, a veure que s'anomena islamisme radical, si llegeixen anglès fonamentalisme islàmic i si llegeixen català o castellà acostuma a haver el nom d'islamisme integrista. Doncs bé, hi ha una característica a Catalunya i a l'estat espanyol. Generalment, aquests estereotips succeeixen, que després explicaré molt breument, succeeixen en l'islamisme integrista. Però a Catalunya i a l'estat espanyol, aquests estereotips també els veiem els veiem en un islamisme més moderat, no únicament en l'islamisme integrista. Aquesta és la mala notícia singular que tenim a l'estat espanyol. Després, si els interessa, ho podem desenvolupar. Un segon sector, encara avui per, que perviu, seria el que podríem dir el cristianisme tradicionalista en relació al poble jueu. És a dir, no, no em refereixo a si és un cristianisme més progressista o més conservador, perquè ho trobarem en cristians més progressistes i en cristians més conservadors. Eh, em refereixo a, a cristians que a l'estat espanyol, han acceptat el Concili Vaticà II, en tot menys en la qüestió del poble jueu. Perquè en això o no ho van aprendre, o no van aprendre el que va fer el Concili Vaticà II respecte a la relació eh, cristianisme i judaïsme, o simplement no accepten aquesta part del Concili Vaticà II. Aquí trobaríem, eh, bueno, vegades, eh, això ho hem pogut veure, doncs, que en algunes, eh, algunes parròquies, en algunes catequesis, encara s'ensenya que els jueus, eh, o una conspiració de jueus, van matar Jesús. O sigui, això encara s'ensenya avui en dia. No dic que generalment s'ensenyi, però que això encara es pot trobar avui aquí. Potser no es trobarà d'aquesta forma generalitzada a l'església catòlica o a les esglésies protestants d'Estats Units o d'Holanda, però aquí encara s'hi troba perquè quan arribava el Consell Vèrtica II, aquí hi havia una dictadura i no va arribar a aquesta part prou generalitzada, tot i que va haver esforços eh, com l'entesa judeocristiana. Un tercer sector és l'anomenada Esquerra Alternativa, Esquerra Radical, eh, Esquerra Postcomunista o Extrema Esquerra. Una altra singularitat d'aquí, de la Catalunya i l'estat espanyol, així com en altres països a vegades aquests estereotips es limiten o circunscriuen a l'esquerra alternativa o a l'esquerra postcomunista, en cas de l'estat espanyol no és així. Aquest límit s'ha traspassat i veiem persones que poden ser de, no de l'extrema esquerra, esquerra, sinó d'esquerres de, o del centre-esquerra inclús, que acaben tenint aquests mateixos estereotips. Per tant, això seria, crec, una singularitat molt peculiar eh, de l'estat espanyol. I per últim, tindríem l'extrema dreta, anomenada també neofeixisme, els neonazis o la nova dreta radical populista, que en aquest cas també a vegades trobaríem la singularitat a l'estat espanyol que acaba, alguns de, de aquests, dels seus estereotips acaba, diguem-ne, eh, eixamplant-se a la dreta o inclús al centre dreta. Després podem posar exemples. Doncs bé, si aquests quatre grans sectors ideològics antisemites estan avui presents a Catalunya i a l'estat espanyol, eh, llavors hauríem d'entreveure el següent, és a dir, per començar a treure conclusions. Primera conclusió, a Catalunya moltes persones, també tècnics de l'administració pública, també alguns polítics, creuen erròniament que l'antisemitisme és cosa del passat, de l'edat mitjana. Jo m'he trobat polítics, m'he trobat tècnics d'administració pública o m'he trobat ciutadans de peu que diuen no, no, val, antisemitisme en va bé a Catalunya, en va bé a l'estat espanyol, però és cosa de l'edat medieval. Ara no n'hi ha. Segona conclusió o segona qüestió que hem de tenir molt en compte quan fem aquesta anàlisi. M Moltes persones, també força tècnics de l'administració pública o forces polítics, creuen equivocadament que l'antisemitisme és cosa d'altres països d'Europa, però no de Catalunya o de l'estat espanyol. Per tant, fixin-se. Per què molta gent acaba traient com a conclusió que no existeix antisemitisme aquí? Perquè o bé pensen que és cosa d'un altre temps, passat, o és una cosa d'un altre espai, és a dir, la resta de països d'Europa, però no aquí. I contínuament et trobes a mitjans de comunicació, ciutadans de peu, tècnics, polítics, que diuen això, és a dir, no, si aquí antisemitisme no n'existeix. No Clar, si la conclusió és que l'antisemitisme no existeix, Llavors els prejudicis que sí existeixen i que ho demostren els estudis no es viuen com a prejudicis. És a dir, el que hi ha de fet és una negació del problema. I en polítiques públiques tenim clara una cosa els analistes de polítiques públiques, que quan un problema és vist com un no problema no hi ha manera d'actuar-hi. Aquesta és la raó principal per la qual, i cito dos estudis, i no cito algun estudi que es va dir allí que, era, que, que rebaixava el percentatge. Hi ha un estudi que diu que el 56,5% de nois i noies de l'educació secundària obligatòria, no estem parlant de gent gran, estem parlant d'adolescents que encara no han complert la majoria d'edat. Doncs el 56,5% diuen que no volen conviure amb un company o una companya jueus. Segona, eh, segon estudi, en aquest cas un estudi que es va fer des dels Estats Units a aquí, a tota Europa, que deia que Espanya és el país amb més estereotips i més prejudici antijueu d'Europa. És, de fet, un dels pocs països en el qual les antipaties contra els jueus superen les simpaties pels jueus. Això no vol dir, perquè sigui una conclusió errònia, que sigui el país amb més violència antisemita. El país amb més violència antijueva a l'Europa Occidental és França però això seria d'aquella piràmide que hem dit abans dels graons més amunt, però dels graons més avall, els prejudicis, és el nostre mal, país, malauradament, on això succeeix. Doncs bé, dit això, eh, quins són els estereotips? Doncs ja, i ara citaré ràpidament, per, per, per anar eh, combinant el tema del temps, quins són els... 20 estereotips, diré 20 frases, és a dir, que si, un, si algú de vostès volgués ser una gent eh, una gent antirrumors de rumors contra els jueus, quins són els 20 estereotips que són el mínim comú denominador dels quatre sectors ideològics que he citat abans? És a dir, no és que siguin d'un sector o d'altre, els quatre sectors ideològics coincideixen amb aquests 20 estereotips que encara avui sentim a dir a l'estat espanyol. 1. Els jueus són poderosos. Dos, els jueus són rics. Tres, els jueus són intel·ligents. Un podria pensar que això és una cosa positiva, però intel·ligents en el sentit d'hàbils. I això enllaça amb el següent estereotip. Els jueus són estups. Els jueus són traïdors. Sisè, els jueus són venjatius. Encara això a l'estat espanyol se sent a dir. Setè, els jueus són una comunitat tancada. Que, com carai saben si és una comunitat tancada, oberta, si no coneixen cap comunitat? Però bé, bueno, és igual, deixem-ho eh, així. Vuitè, els jueus són avars. No, bé, els jueus són religiosos fanàtics. I algú pot dir, però com carai, un altre cop, poden saber que els jueus són religiosos fanàtics si no en coneixen a cap? Però aquí hi ha un matís. En algun moment s'ha dit que a l'estat espanyol hi ha ignorància. No hi ha ignorància. Perquè si tu li preguntes a una persona que té estereotips sobre els jueus, una persona que diu que els jueus són religiosos fanàtics, i li dius, és que tu no coneixes els jueus, et dirà, sí, sí, jo els conec. Ignorància seria creure que no els coneix. No, no, ell... Aquella persona diu que sí que els coneix. Per què els coneix? Molt senzill. Ha vist a la televisió només dos imatges. Ara em centro en una. La imatge de jueus que van vestits de negre. Creu que allò que van vestits de negre només està bé quan surt eh, en una pel·lícula de Harrison Ford i parla dels amics dels als Estats Units, però quan es parla dels jueus hasídics, que a sobre els mitjans de comunicació a Catalunya i a l'estat espanyol no utilitzen la terminologia de, que són jueus, jueus hasídics o jueus haridims, sinó que directament els diuen jueus ultraortodoxes. I llavors, què cara hi ha de pensar una persona si contínuament li estan dient són jueus ultraortodoxes? La paraula ultra no té bon feeling. Per tant, ja poden imaginar-se per tant que acabar arrelant el concepte dels jueus són religiosos fanàtics. Desè estereotip. Els jueus són explotadors. 11. Els jueus són conservadors i reaccionaris. 12. Els jueus donen suport, això ho hem vist aquesta setmana, aquesta mateixa setmana en diaris, ho han pogut llegir cadascú de vostès, els jueus donen suport al partit republicà americà. Avui, a, a Mitt Romney, a veure, si anéssim a les estadístiques reals, i les d'aquestes eleccions no ho sé, sé de les anteriors perquè hi ha les dades, el 75% dels jueus d'Estats Units van votar a Obama. O sigui, 3 de cada 4 van votar Obama, però el que es transmet aquí és que els jueus són, donen suport al Partit Republicà. O sigui, trastoquen la realitat. És més, de tots els col·lectius que voten als Estats Units, els que més van votar Obama són els negres, en primer lloc. Els segons, els jueus. Per tant, fixin-se com es distorsiona la realitat i llavors la pregunta no és per què el ciutadà de peu té, té estereotips, sinó és que és molt comprensible, jo trobo molt comprensible que tingui estereotips, perquè aquesta és la informació que s'acaba transmetent. La número 13, els jueus són nacionalistes. Òbviament, això es diu quan es té una concepció contrària al nacionalisme. 14, els jueus són conspiradors. 15, eh, els jueus dominen el món. El, la número, el número 16, aquesta la sentim un i altra vegada, el lobby d'Israel controla el govern dels Estats Units. Curiosament, lobby només s'aplica als jueus. Hi ha milers, i cito literalment, milers de lobbies als Estats Units. De tots els milers, només se'n cita un, el, el suposat lobby d'Israel. El número 17, els jueus controlen la banca, l'economia, les finances a Wall Street. Hi ha quatre versions per a aquest estereotip. Eh? Poden dir els jueus controlen la banca, els jueus controlen les finances, uh, Wall Street o l'economia. El número 18, els jueus controlen els mitjans de comunicació. La número 19, els jueus controlen Hollywood. I la número 20, bueno, relacionat abans, eh, ho dir, els jueus són un, un grup eh, com a lobby conspirador. Aquests 20 estereotips són el mínim comú denominador de la judeofòbia política. Per tant, això ho pot dir igual una persona de la nova dreta radical que una persona de l'extrema esquerra, que una persona cristiana no, en el sentit tradicionalista cap al poble jueu o una persona eh, que, eh, que, que sigui islamista eh, radical. Doncs bé, ara em centro, en aquells estereotips que són singulars de cada un d'aquests quatre sectors. És a dir, no ho diuen els altres sectors, sinó que sobretot ho diuen els sectors que estan implicats en cadascun d'aquests quatre grups. Començo per l'islamisme integrista o radical i estereotips que es diu dins de l'islamisme radical o integrista. En aquest cas, la llista la faré només de deu de cadascun dels sectors. Encara que els hi sembli inversemblant aquesta frase, aquesta frase es diu els jueus són micos i porcs. O sigui, els jueus són monos i tocinos. Perquè en la cultura islàmica són dos éssers o dos animals molt mal vistos. I llavors s'anomenen així. Segon, els jueus volen expandir Israel conquerint des del riu Nil al riu Eufrates. Això jo vaig sentir-ho Uh, bueno, bueno després en parlarem, perquè em vull centrar-me en les frases i ja està. Tercera frase. Els jueus són la quinta columna d'Occident al pròxim Orient. És a dir, uh, Israel l'han posat allà per conquerir tot el pròxim Orient. Quart. Els jueus i Occident s'han inventat l'Holocaust per ocupar Palestina. Els jueus i Occident s'han inventat l'Holocaust per ocupar Palestina. Cinquè estereotip. Els jueus discriminen els àrabs i els musulmans perquè ho diu un text jueu anomenat Talmud. I número 9, els jueus van assassinar el profeta Muhammad. O sigui, l'islamisme integrista creu que el Mahoma va ser assassinat per jueus. I el número, l'estereotip número 10, que s'escolta dins l'islamisme integrista, i recordem que hi ha islamisme integrista també a Barcelona, i a l'àrea metropolitana de Barcelona, Israel, com a Espanya, són d'art a l'islam, és a dir, són terres de l'islam. És a dir, per l'islamisme integrista hi ha dos territoris de tot el planeta que haurien de tornar a ser musulmans, l'Àndalus i Israel. Bé, aquests són els deu estereotips que existeixen en l'islamisme integrista. I això cal fer una divisòria molt clara i separada. Dir, l'islam, com el cristianisme, com el budisme o l'hinduisme, són religions que en principi volen el bé, volen la pau i per tant el que volen és donar valors als seus propis creients. Però de la mateixa manera que avui sabem separar els russos de l'estalinisme o els alemanys del nazisme, però no per això deixem de dir que va haver una Alemanya nazi o una Rússia estalinista, no podem deixar de dir que hi ha un islamisme integrista. És a dir, hem de dir molt clar que la religió islàmica és una religió com totes les altres que cerca la pau i que cerquen els valors humans o, humà, o humanistes, però també hem de dir de la mateixa manera clara que de la mateixa manera clara que va existir una Alemanya nazi, una Rússia estalinista, que avui en dia hi ha un islamisme integrista. Els deu estereotips que encara perduren a l'estat les, les, espanyol avui, encara que semblin inversemblant, però si vostès han parlat amb, amb ciutadans doncs, que els tenen, se n'hauran adonat, en el cristianisme tradicionalista, i torno a dir, no em refereixo a tradicionalista eh, per eh, que sigui més tradicional o més obert o més progressista o més conservador en quant al cristianisme, sinó a tradicionalista en relació al poble jueu en els estereotips. Aquí tindríem deu estereotips. Un, els jueus van matar Jesús. Jo els hi poso un exemple. Estan a Salamanca eh, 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 veient justament una exposició pictòrica Eh, pregunto, no de forma innocent, perquè la pregunta volia, era per veure, com, veure què passava encara avui en dia, i pregunto a una senyora eh, amb, un, amb un quadre que havia eh, Jesús crucificat, i pregunto, qui va, qui, qui va matar amb aquest senyor? I diu, els jueus, i després, d'acord amb la teologia, teologia cristiana, doncs, tots som responsables, però després torna a repetir, no, els jueus, és a dir, això encara perdura avui en dia, per molt que s'hagi secularitzat la societat catalana i espanyola. Segon estereotip, els jueus, eh, els, eh, Jesús va néixer a Palestina. Carai, a qualsevol persona cristiana se li hauria de dir, escolti, ligeixi, no hi ha la Bíblia jueva o l'antic testament cristià. No, no, llegeixi directament eh, el, nou, el nou testament cristià, el que és únicament, diem ne l'Evangeli, que és únicament cristià, que és, i allà posa que Betlehem, que Betlem era judea, judea, no palestina. Palestina és un nom inventat pels romans en el segle II. Per tant, en temps de Jesús, no, ni tan sols existia la denominació. Un tercer estereotip, i aquest no només l'he sentit, l'he llegit, i no només l'he llegit, l'hem pogut llegir en persones que ni tan sols són cristianes, és a dir, persones que són agnòstiques o atees també el diuen. El déu de la Bíblia jueva és venjatiu. Miren, jo les persones en aquest cas agnòstiques no els no ja ni les respondria, però a una persona cristiana li diria, una persona cristiana que digués això, perquè la, moltes moltes no ho diuen, però una persona cristiana que digués que el déu de la Bíblia jueva és venjatiu li diria, escolti, no és el mateix déu diguem que hi ha dos déus, no se suposa que és una religió monoteïsta, el cristianisme, al igual que el judaïsme o que l'islam. Però bé, bueno, deixem-nos, continuem en el número 4. L'Església ha reemplaçat l'aliança de Déu amb el poble d'Israel. Això d'entrada va en contra inclús de la pròpia teologia cristiana, perquè la teologia cristiana eh, diu no que ha reemplaçat sinó que ha continuat i, per tant, no hi, ha un, no hi ha una substitució, sinó que hi ha una continuïtat. Això és com ho concep la pròpia teologia cristiana, però hi ha cristians que encara creuen que l'Església reemplaça el poble d'Israel. Número cinquè, els jueus i els fariseus són hipòcrites. Això inclús en diaris segle XXI, no estem parlant de l'edat medieval. El número el sisè, els jueus es creuen privilegiats perquè se senten el poble escollit per Déu. Número eh, setè, Je, eh, Jesús fou un mestre. El que hauríem de saber per cultura bíblica, que la paraula que acaben mal traduint com a mestre, de fet, l'haurien de traduir correctament perquè existeix la paraula en català i existeix en castellà, en francès i en els altres idiomes, l'haurien de traduir Jesús és un mestre. No, Jesús és un rabí. Per tant, hauríem de mantenir aquesta paraula. Però a partir d'aquí desjudaïtzen la imatge de, de, de Jesús. Número 8. El, el judaïsme és hermètic, rígid i legalista. És a dir, persones que no tenen coneixement del de, que és la, el judaïsme, però treuen la conclusió que és hermètic, rígid i legalista. La, el número 9. I això és que realment és un estereotip, encara que aparentment no ho veiem com un estereotip. Estima els altres com a tu mateix. Això ho diu Jesús. Jesús ho diu, citant la Torà, és a dir, citant el llibre del poble jueu, és a dir, citant el Levític 19-18. Jo encara em trobo persones, i ho pregunto expressament, a veure, qui va dir estima els altres com a tu mateix? Em diuen Jesús, jo di els dic, bueno, sí, també ho va dir, però qui, on està escrit? Llavors, és a dir, hi ha hagut una mena de separació que pedagògicament ha permès i dic perquè també la judeofòbia utilitza la pedagogia, pedagògicament és permès que es creï aquest, aquesta idea estereotipada. I l'últim, el número 10, m'he reservat aquell estereotip que encara hi ha en el cristianisme tradicionalista cap al poble jueu, que és, perdó, els jueus són com judes. Això hi ha gent que encara s'ho creu, encara que no ho verbalitzin aquestes paraules. Eh... Vaig als eh, 10 estereotips, i aniré ràpid perquè allí eh, el professor Xavier Voltani ja ho va citar en part, eh, els 10 estereotips de l'extrema dreta o dels neonazis o de la nova dreta radical eh, populista. 1. L'Holocaust no existí. 2. Les víctimes jueves de la Segona Guerra Mundial foren degudes a malalties i causes normals de les guerres. Tercer estereotip, els jueus han exagerat la xifra dels 6 milions de l'Holocaust. 4. l'Holocaust serveix perquè els jueus avars Eh, tacanyos, guanyi, guanyi diners amb les suposades víctimes jueves. Número 5, Hitler mai ordenà l'extermini dels jueus. Número 6, de l'extrema dreta, l'Holocaust és una ficció perquè no hi ha documents que ho provin. Número 7, el diari d'Anna Frank és fals. Número 8, les cambres de gas són un invent. Número 9, hi ha un complot jueu mundial per dominar el món. I número 10, els, estem parlant de la nova dreta radical, el número 10, els jueus són d'esquerres. Sí, sí, uh, sentim a dir tot. de tot, els jueus no són d'esquerra. Llavors, què pot fer una persona de nova dreta radical per demostrar que els jueus són d'esquerres? És dir, Marx era jueu, el creador de la socialdemocràcia, Eduard Benstein, era jueu, la, la impulsora del, del marxisme revolucionari com Rosa Luxemburg era jueva, l'impulsor del marxisme nacional com Otto Bauer era jueu, el creador del trotskisme, Trotsky, era jueu, eh, el, el, que va el gran impulsor del maoisme a Europa, Òbviament, no podem dir que el, que el creador del maoisme era jueu, Mauset, no, no, això no, no, aquí, fins aquí no arriben, però l'impulsor del maoisme a Europa, especialment a França, era jueu, Benny Levy, tota l'escola de Frankfurt, Adorno, Jorge, Mer, Marcus Fromm, Walter Benjamin, etc., tots eren jueus, Daniel Convendit, Daniel Roig, o Dani Avui Albert, era jueu, és a dir, un dels líders del maig del 68 francès, no en Chomsky, que malgrat el que diu els d'extrema de, de dreta diuen, no, mirin, inclús ell, aquest és jueu o Naomi Klein és eh, jueva. Aquests són els deu estereotips de l'extrema dreta. I m'he deixat pel final l'esquerra alternativa, l'esquerra radical, l'esquerra postcomunista, l'extrema esquerra, però que en l'estat espanyol això s'amplia en altres sectors, pels estereotips aquests pel final. Per aquests estereotips, els que ara citaré, van més enllà inclús de la pròpia extrema esquerra o de l'esquerra alternativa i aquests són, de fet, els que acaben fent més mal. Per què? Perquè els tres anteriors que he citat, l'islamisme integrista o el, el cristianisme més tradicionalista o eh, l'extrema dreta, la societat en general o el ciutadà de peu promig, ja els veu com a extrems, molts d'ells. És a dir, els 30 estereotips que acabo de citar ara, que són exclusius de cada grup, la, el ciutadà de peu diu, no, carai, això és extrem, però els deu que citaré ara els impulsa l'esquerra alternativa o ciutadans de l'esquerra alternativa però van més enllà d'aquests propis ciutadans. 1. Els sionistes o Israel practica l'apartheid com Sud-àfrica. Fa uns dies a la Facultat d'Història estava empapelada de cartells que posava Israel és igual al apartheid de Sud-àfrica. Fa uns dies, pa, encara deuen, es deuen conservar aquests cartells. Israel o els sionistes practiquen l'apartheid com a Sud-àfrica. Segon, els sionistes o Israel practiquen la neteja ètnica com a Bòsnia. Tercer, els sionistes o Israel practiquen el genocidi com a Auschwitz. Quart, els sionistes o Israel fa amb els palestins el mateix que els nazis feren amb ells. Cinquè, els sionistes o Israel és colonialista i imperialista. Sisè, els sionistes o Israel no són una democràcia. Setè, els sionistes o Israel violen els drets humans. Vuitè, això ja és més propi i, i potser ara ja no se sent tant, però es, durant, men, mentre es va governar Bush es va sentir molt, els jueus són, neo, són els neoconservadors. Abans hem vist com l'extrema dreta deia que els jueus tots eren d'esquerres, ara veiem com els, d'Esquerra Alternativa diuen que els jueus són tots de dretes o neoconservadors. Llavors citen el Paul Wolfowitz, Richard Perl, Douglas Faith, William Crystal, Elliot Cohen, Elliot Abrams, Eric Edelman, etc. Número 9, i això ho sentim sovint, Israel, els sionistes o els jueus sempre parlen de l'Holocaust per tal que no es parli de les víctimes palestines. Jo he sentit així de vegades aquesta frase. També hi ha versions d'aquest estereotip, que l'Holocaust és una indústria o que l'Holocaust és una nova religió o per què parlen tant els jueus d'això? I per què aquesta mateixa Esquerra Alternativa vol parlar de la memòria democràtica d'aquest país? I per què això no ho rebutgen? Doncs s'ha d'acceptar una cosa i s'ha d'acceptar l'altra. La memòria de tots els pobles s'han de conservar, la que va ser la democràtica. I el número 10, l'estratit número 10, és, com de fet ho he citat abans, però és, no hi ha antisemitisme. Vegades, I amb aquesta frase afegeixen, no hi ha antisemitisme a Catalunya. I després hi ha qui afegeix encara més, no hi ha antisemitisme a Catalunya, ara. I això és un dels principals estereotips que fa més mal. Perquè torno a dir, si no hi ha antisemitisme a Catalunya ara, perquè carai estem fent el primer seminari internacional sobre antisemitisme a Catalunya? Per tant, no té sentit fer aquest seminari i deixi'm deixi que els hi confesi. Jo porto molts anys intentant que es faci aquest seminari i també porto molts anys intentant que es facin més exposicions, que es facin altres activitats o que s'introdueixi l'educació sobre el caos. El gran impediment que he tingut, i no citaré noms de persones, però el gran impediment que he tingut... És aquesta frase estereotipada. No hi ha antisemitisme a Catalunya ara. Llavors, per què carai cal fer educació sobre el caos, per què cal fer un seminari, per què cal fer exposicions? Aquesta és, diguem-ne, una de les grans frases que a vegades no hi pensem en elles, però que fan molt de mal. Moltes gràcies i espero... <t 'aplaudiment> Bueno, tenim uns minuts per preguntes eh, que siguin preguntes directes, eh, no exposicions personals, sisplau. Qui, qui vol demanar la paraula? Aquí. No. No. Sí, ja tenen. Sí, ara. Gràcies, Xavier. Eh, primer, donar-te la dada que has dit. Eh, aquestes eleccions, el 69% dels joves han votat a l'Obama. En què està de nit? Avui no he llegit el diari, potser sortit avui. No, no, ho no, avui... he vist, ho ah. he vist, eh, crec que el Haaretz ho he, he vist. Eh, Gràcies. Tot, tot, i que, tot i que sí que els americans que viuen a Israel o els israelians de doble nacionalitat que voten, aquests sí que majoritàriament van votar al Romney, això ja, ja ho sabíem, però els veus que viuen als Estats Units han votat 69% a a l'Obama i la pregunta concreta, per què creus, o sigui, quan dius eh, a l'antisemitisme de l'esquerra alternativa, de l'extrema esquerra, que dius que Espanya, i que això no passa a altres països a Europa, eh, agafa l'esquerra tradicional, si vols, al centre esquerra, per què creus que això és així? Tot i que jo crec que també hi ha sectors de l'esquerra tradicional que potser també en altres països d'Europa podríem parlar-ne, eh? però per què específicament creus que Espanya i Catalunya és així? Per què és que passa? Per diverses raons. Una no és atribuïble a la pròpia Esquerra. Una és que la dictadura franquista va fer que aquí no es fes una, una pedagogia social i una educació que s'hagués pogut fer durant dècades i que per tant aquest temps va estar perdut. Això va afectar, fixi'ns, a l'Esquerra Alternativa però també al, al cristianisme, va afectar eh, bueno, bàsicament a l'esquerra alternativa i al cristianisme en diem, no poder fer aquesta diem, pedagogia social de ser cristians o ser d'esquerres però sense prejudicis. O sigui, un pot tenir el pensament que vulgui però sense els prejudicis. Per tant, tota aquesta pedagogia no es va poder fer. Segon moment, des de la transició política fins fa molt poc, tampoc s'ha fet d'aquesta pedagogia. És a dir, eh, es considera, a vegades jo ho he sentit a dir en ciutadans de peu, en tècnics de l'administració pública i en polítics. No se n'adonen quan parlen i parlen dels jueus com si fossin estrangers. O si sigui, parlen dels jueus com si fossin estrangers. No parlen dels jueus com si fossin ciutadans i ciutadanes de Catalunya. I per tant, parlen, per exemple, amb el tema de la memòria democràtica o memòria històrica, parlen, bueno, les nostres víctimes i les nostres víctimes no refereixen també a les víctimes jueves. És a dir, no refereixen al Sr. Jaime Vandor. No refereixen a la família del Sr. Lluís Bassat. No refereixen a i podrien acitar moltes persones. Es refereixen només als republicans deportats als camps nazis. Quan parlen de les nostres víctimes. Això és un lapsus psicològic que és molt habitual encara avui en persones de molt bona fe amb persones que són molt, bo, vull dir, molt bones i a més tenen ganes de fer moltes activitats i moltes accions, però els, aquest lapsus encara el mantenen. Per tant, això s'ha perdut durant tots aquests anys de fer pedagogia. Però, deixi'm dir, o sigui, què passa quan, a, per exemple, als any, a principis de l'any 2001-2002, per exemple, va, va haver una arribada de jueus argentins i jueus uruguaians a Catalunya, a Barcelona, molts, o a Castelldefels, o a Gabà, o a van arribar aquí i el primer que es van adonar és que no podien viure com a Buenos Aires o a Montevideo. A Barcelona no es pot viure com a Buenos Aires o Montevideo. Aquí havien de fer-se invisibles. És a dir, aquí havien de deixar de dir, si sortia la conversa, si no, tampoc li ha de dir-ho, però havien de deixar de dir que eren jueus. Perquè si no, hi havia una alta probabilitat, alta probabilitat, que fossin rebutjats socialment. Llavors, clar, el problema, i rebutjar socialment perquè les dues úniques visions que s'acostuma a veure a la casa nostra són dues divisions televisives. Un, la imatge del tanc israelià, dos, la imatge d'un senyor que va vestit de negre amb aquí, no sé, no sé què li veuen els pèls d'aquí, no sé què porta al cap, no sé... O sigui, dues imatges estereotipades. Si les persones tenen només aquestes dues imatges, i no s'ha fet cap pedagogia en positiu, llavors és lògic i normal que es tinguin els estereotips. És lògic i normal. I entre altres, per exemple, el que no saben moltes persones d'esquerres del nostre país, que sí ho saben amb altres, és que aquests estereotips que tenen, els 10 que he citat, i em podria citar molts més de l'esquerra alternativa, els 10, els 10, eh, l'origen està en la Rússia stalinista. O si sigui, La Rússia stalinista és qui crea tots aquests estereotips que només estaven en la Rússia stalinista, de l'estalinisme passa als anys 60 al trusquisme i al maoisme i després als anys 70 passa a l'esquerra alternativa o nova esquerra, i després en el cas de l'estat espanyol als anys 80 inclús arriba a l'esquerra i el centre-esquerra. I amb això no estic desqualificant les ideologies polítiques, estic dient que part de les persones amb aquestes ideologies ho tenen. Llavors, una de les coses que cal fer és això, és a dir, deconstruir-ho, però receptes són ben, són ben fàcils, per molt que a vegades es, es, es sigui pessimista. Cal, un, introduir l'educació sobre l'holocaust a l'ensenyament de Catalunya. I l'educació sobre l'holocaust no és l'educació sobre la Segona Guerra Mundial. Això és educació per la pau, i això és història. L'educació per l'holocaust va molt més enllà d'això. Dos, cal i de fet el dia d'avui, que és el segon any que se celebra, és el primer any que es celebra el seminari, però és el segon any que es commemora la nit dels vides trencats a Barcelona, cal que hi haguin, jo fa temps que vaig dir, ja hi havia unes dates, o sigui, cal que hi haguin unes dates institucionals públiques, és a dir, per tota la ciutadania, fixes cada any. Una, ja es feia de fa molts anys, i això es va iniciar per la Benebrita Europa, és la del, de la primera setmana de setembre, que és el dia de la cultura jueva. Tenim una, una altra la va eh, popularitzar a Barcelona, Javad Lubavitch, que és posant a Hanukkia, quan és Hanukkà, en un espai públic. Fins fa poc es feia en un espai bastant amagat, com el Turó Parc, però des de fa ja un any es fa en un espai molt públic, com la plaça Sant Jaume. Això ajuda. Tenim la segona data, és la, la tercera, tercera data. Aquesta la va instaurar l'ONU i aquí es fa, perquè la ONU va dir en el seu dia, la del 27 de gener, el Dia Internacional de les Víctimes de l'Holocaust. Que amb això també s'ha confós. Víctimes de l'Holocaust, no víctimes de la Guerra Civil Espanyola. I això també, en discussions, en debats, cal fer pedagogia per explicar-lo. Eh, la quarta data, que la, bueno, en el seu dia jo mateix la vaig proposar que es, que es fes alguna cosa, és la del 9 de novembre, és dir, el Dia Internacional contra l'Antisemitisme, calia fer alguna cosa a Barcelona. Tenim quatre dates. La cinquena, que ja també eh, ja vaig predicant en el desert, espero que, que, que l'any vinent, l'any 2013, es pugui fer, es pugui institucionalitzar, cinquena data, és que el 14 de maig, és a dir, la dia de la creació de l'Estat d'Israel, també es faci públicament, no de forma privada o de forma d'una entitat, sinó públicament, institucionalment, aquest dia es, es, es celebri o s'ensenyi. Si tenim cinc dates al llarg del calendari cada any, es fa pedagogia social. Tenim l'educació sobre l'Holocaust i aquestes dates. Tercer, i amb això acabo, hi ha moltes altres maneres, eh? però tercer és contribuir des del Departament de Cultura, des del Departament de, de Governació i Relacions Institucionals, des del Departament d'Ensenyament, des de moltes maneres a donar una imatge en positiu del poble jueu. Jo, per exemple, vaig coordinar, vaig ser comissari d'una exposició que encara no s'ha pogut veure a Barcelona i a Catalunya. S'ha pogut veure a Madrid, s'ha pogut veure a Múrcia, s'ha pogut veure a Andalusia, inclús eh, m'han entrevistat de diaris d'Argentina o de Mèxic o d'Israel, però no s'ha pogut veure a Catalunya encara que és una exposició que es titula Super, Superherois, identitat secreta. És a dir, tots els superherois, Superman, Batman, Spiderman, etc., estan fets per guionistes i dibuixants jueus. Això és explicar coses positives, perquè les úniques imatges que tenen els catalans i catalanes són imatges negatives. I aquí podríem parlar llavors d'elaborar del, del una mena de codi deontològic o una mena de bones pràctiques pels mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació han de transmetre i han de continuar transmetent notícies del conflicte palestina És clar que sí però amb un codi ideontològic que no acabi creant en inversió social entre els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Hola. Aquí han sortit diverses vegades de manera recurrent el tema de qui va matar Jesús. I sempre s'ha dit que això, que els jueus no el van matar. Aleshores, si no el van matar els jueus, qui el va matar? Pues la resposta no cal anar massa lluny. Està, evidentment, els romans qui el va condemnar a mort és d això va ser Pons Pilat. Ara bé, resulta que, que això, que quan se va redactar l'Evangeli, que no ho oblidem, havia de fer almenys 50 anys que era mort Jesús, doncs era una veritat incontrovertible en aquella època, però al mateix temps la clientela màxima del, del cristianisme era Roma. Què fa l'evangelista? Us pues intenta dulcificar i donar la píldora el més possible i va a dir, bueno, sí, d'acord, els romans van ser els que el van condemnar a mort, però els que el pobre Pilat no va tenir més remei. I posa unes, unes, unes frases absolutament increïbles, no? Allò de dir, crucifica'l amb ell, no a barrabàs, i caigui sobre, el nostre, sobre nosaltres i els nostres descendents la seva sang. Això és absurd, és absurd i si es fa una, la més mínima crítica de textos antics, doncs pues, arriba a aquesta conclusió. Per tant, jo crec que aquesta pedagogia de la que parles s'hauria d'aplicar, però també a nivell religiós. A nivell religiós s'hauria de ser capaç de dir, bueno, senyors, de la mateixa manera que l'Evangeli hi ha coses que nosaltres les hem d'acceptar com a paraula de Déu, també n'hi ha algunes que són discutibles i, de fet, pues, nosaltres al llarg de la nostra vida, per exemple, amb els temes del sexe, hem vist com una cosa que es de fa 50 anys, avui es diu d'una manera completament diferent crec que seria moment que les autoritats religioses entressin una mica a, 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 a fons en aquest tema i diguéssim com hem de veure aquesta qüestió. Si no, Això és el que et preocupa. Si no fan cas al Vaticà segur com ens faran cas a nosaltres. Jo, jo seré molt breu. Fa crec que 3, 4 anys, el anys, mes, mes de juny de fa 4 anys, eh, vaig estar parlant amb un bisbe catòlic dels Estats Units i ella em deia que eh, en la seva diòcesi, i ell era el bisbe d'aquesta diòcesi, la seva diòcesi feia almenys dues coses. Una, a la catequesi de les parròquies, sempre, sempre, cada any, per tant, en cada fornada de nens, diguem-ne, que, que passaven per la catequesi, sempre, cada any, almenys un dia, venia algú de la comunitat jueva de, la seva, de, de les diverses ciutats de la seva diòcesi i els explicaven el judaïsme. I no tenien cap mena de por que s'explicessin el judaïsme a nens eh, cristians. Una cosa era aquesta. Segona cosa, a la seva ideologia, totes les escoles cristianes feien educació sobre el holocaust. Per tant, aquí veiem dues accions que sí, es poden fer també aquí a Catalunya i que de fet hi ha persones eh, cristianes bueno, que també estan presents a la sala i, i, i que fan aquesta pedagogia. Però és veritat que no hi ha una pedagogia, podríem dir, col·lectiva, sinó per, amb, amb, amb empresa a títol individual o d'un grup o d'una parròquia en concret. No? Eh... Dos preguntes més, sisplau. Sí, hola. Perdó, bona tarda. No era una pregunta, era un apunt, en positiu i és simplement doncs, destacar que també fa 15 anys que es fa a Barcelona el Festival de Cinema Jou de Barcelona, que també és en positiu. I clar, també crec que és una data important de senyalar perquè és una setmana de cinema jueu i és obert al públic. Simplement destacar això. Gràcies. Eh, perdó per lapsus és veritat. Eh, en aquest cas, perquè no, no, pensava en una data fixa, perquè a vegades ha variat en la setmana que... que en la setmana, Sí, sí, però perdona, i, però fixa, va molt bé, també per trencar tòpics. Són sis dates, i com el número sis no és problemàtic en la cultura jueva, en altres cultures potser sí, doncs millor que siguin sis dates, i així farem pedagogia del número sis. Gràcies. Sí? Bueno, eh, una mica per lo que ha dit aquest senyor, de que s'ha d'iglesiar i tal, s'hauria pues, de fer una mica de pedagogia, bueno... Jo som catòlica, apostòlica, romana, diguem-ho d'aquesta manera, no? I com a tal, la veritat és que quan penso en tot el que l'església al llarg de la història ha fet amb els jueus o no ha fet, diguem, em sent realment dolguda, no? em sent molt trista, em, em, em sent decebuda. Però també voldria recordar que ja fa 50 anys, precisament en guany, del Vaticà II, i Joan 23, Joan Pau II, Benet XVI, fa 50 anys del Vaticà II i hi ha una declaració que es diu Nostra Aetate, que justament tracta sobre el tema jueu. I em sembla que és, seria molt important conèixer-la o fer-la també més pública, perquè justament allà se diu molt clar no? eh, que el poble jueu mai eh, va matar Jesús, vull dir que no va ser el poble jueu que no es pot culpar ni en els jueus d'aquell temps, ni en els jueus etcètera, etcètera. No? Vull dir que això està molt clar dit en el Vaticà II i és catòlic, molts de catòlics com a mínim que jo conec ho tenen molt clar i a més a més crec que per almenys en els sectors cristians que jo conec hi ha com una admiració i una estimació molt gran cap al poble jueu i, i un sentiment de, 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 de tristó molt gran també quan veiem impostar tot el que li ha passat al llarg de la història. No? Quan realment les nostres arrels són el poble jueu i no tindria cap sentit el cristianisme sense, sense el poble jueu. Per tant, no sé, avui aquí vull dir d'alguna manera en nom de, de l'Iglésia Catòlica si es pot d'alguna manera dir no? pues que... Eh, no sé, com a mínim la Iglesia que jo conec, hi ha una estimació molt gran cap al poble jueu i el que passa és que sí, això, miri, el, possiblement el... no es coneix molt, no, però miri, té tota la roda món. això és complementari del que he explicat en la meva conferència. Jo he dit expressament, he dit expressament sí, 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 que sí, sí, no és sí. no són les persones cristianes, no és el cristianisme d'avui sí, no, dia, molt bé és un sector sí, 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 concret. Però jo li puc donar inclús un, un exemple positiu, eh és veritat que no es fa, en general encara a Catalunya aquesta pedagogia i tal, però si la fa, per exemple, Càritas l'està fent. O sigui, l'haurien d'estar fent les pròpies parròquies i tal, però en canvi, Càritas, que en principi es dedica a la política social, per entendre'ns, però en canvi sí que està fent aquesta pedagogia explicant això en cursos de formació. Per tant, una un exemple més de que això és real. Però vull, dir, vull deixar clar, sí, jo el que citava abans és... Sí, sí, no, els, els, ho ha dit molt bé, eh? ho ha dit els elements, molt elements, bé. Sí. Els elements crítics, però una persona eh, eh, cristiana ha de sentir-se plenament en plena disposició de continuar amb les seves creences, com una persona d'esquerres ha de continuar amb les seves creences, com eh, una persona musulmana ha de continuar amb les seves creences. Una persona d'extrema dreta, jo ja no, ja, no, ja no... I aquí ja no, no, no em facin dir res més. Val? Però eh, és a dir, que és, és compatible. Però compatible, podríem dir, amb una guia de bones pràctiques sense caure en l'antisemitisme, inclús aquell antisemitisme que no, son, no ens adonem. Jo també he citat a vegades dèficits, he dit que tal, eh, institu les institucions no han fet prou, que costa molt, però també és cert, la part tremendament positiva, encara que sigui tardana, la part tremendament positiva, que des de l'Ajuntament de Barcelona, des de la Generalitat de Catalunya, eh, des de la mateixa ara, per primer cop, la Diputació de Barcelona, s'estan emprenent iniciatives. Per tant, això també cal dir-ho. A es verdad que, que no se ha hecho cara simplemente a matiz complementario del que acaba de decir que es totalmente ser sí, sí. eh, yo quisiera decir una cosa es decir mmm, encuentro que además ya se está haciendo en, se está haciendo ya en otros países eh, incluso en Alemania el que en las escuelas enseñen lo que fue el Holocausto y esto es lo que usted propone Usted propone que se, se enseñe y, y es una idea excelente. Pero, ¿qué van a, qué van a aprender los niños en, los, en las escuelas con lo del holocausto? ¿Se van a dar cuenta? Eh, hay que hacerlo, es positivo. Pero, ¿qué van a aprender? Van a aprender que los alemanes hicieron un horror con los judíos y que tres cuartas partes del mundo cerró los ojos y dejó hacer. Y que esto ha sido algo muy grave. Muy bien. Pero yo. Lo que sugiero, van a aprender solo esto. No, que... no, un matiz. No van a aprender solo esto. Eso depende de cómo se, cómo se formen a los formadores. Yo, cuando enseño educación sobre el holocausto, no enseño esto que está diciendo ahora usted. Yo no enseño que el holocausto lo cometieron unos monstruos. Yo no enseño nada de todo eso. Yo enseño que los europeos, incluidos catalanes y españoles, sí tuvieron que ver con el tema del holocausto. Y enseño los prejuicios actuales, los del sí. siglo XXI a partir del pasado. Por tanto. Se podría enseñar de esta manera si la formación de los formadores se deja en manos de personas que de hecho no tienen formación sobre. El no, me parece muy casos. bien que me parece muy bien que se explique lo, lo dice usted más correctamente que yo. Eh, eh, estoy de acuerdo. Me parece muy bien que se explique tal como lo está usted diciendo. Pero es que yo, además de esto, porque es el daño que se ha hecho a los judíos, pero yo iría a algo más importante, algo que creo que es más trascendental aún, que es explicar la contribución del mundo judío a toda la humanidad. Que esto pasa a todas las fronteras del Holocausto. ¿Qué es lo que han aportado los judíos a la humanidad? Es, mucho, es, es muy superior esto. Que sepa la gente que no hay que atacar, que hay que, que hay que querer a los judíos. Porque los judíos no han hecho más que dar, dar y dar y dar. No han parado de dar a la humanidad. El, el, el monoteísmo lo aportó el judaísmo, el cristianismo, lo aportó el judaísmo, eh, eh, las, las corrientes capitalistas, socialistas, comunistas y, y la ciencia, y la medicina. Eh, entremos en internet y veamos medicamentos, medicamentos descubiertos o organizados por judíos. la lista es interminable. todo lo que han aportado a la ciencia, o sea, yo creo que una de las formas que, los, que el mundo tengen consideració una consideració distinta del mundo judío és es que sepan lo que han hecho los judíos. Doncs, precisament i resumint aquí, eh, és a dir, cal fer al meu entendre torno a dir una doble pedagogia, però les dues. Jo, eh, qui em coneix sap que no sóc dicotòmica en el sentit de de fer això o això, sinó que acostumo a dir fer això i això. Sí. Llavors, cal fer una pedagogia en el doble sentit. I és una discussió absurda dir que s'ha de fer una cosa o l'altra. És, per un cantó, la contribució positiva al llarg de la història de la humanitat del poble jueu a la civilització humana. I aquesta contribució amb exemples plenament actuals. En aquests moments, doncs, com ha dit vostè, la medicina, la tecnologia, etcètera, etcètera. Eh, bueno, de fet, en aquests moments, per exemple, bueno, ja ho avanço i acabarà passant més endavant. hi ha ja, ja les primeres col·laboracions. Bueno, una de les col·laboracions és per exemple, conèixer tot l'aven científic i tecnològic d'Israel per aprendre des de Catalunya en un país que en aquests moments tenim una crisi econòmica fortíssima, un nivell d'atur fortíssim, aprendre per què? a Israel no hi ha aquest nivell d'atur, sinó que a més a més hi ha creixement econòmic i per tant què ha fet Israel que té els mateixos habitants, en nombre, és un país amb el mateix nombre d'habitants que Catalunya, a prendre per aquí. Vale. Per tant, contribució positiva, per suposat. Jo l'he dit abans, que una de les coses que espero és que poder veure en català l'exposició eh, que en el seu dia vaig fer sobre els herois dels còmics. Per exemple, en aquests moments, cada any hi ha pel·lícules de superherois de còmics al cinema. Els nois i noies adolescents van a veure aquestes pel·lícules. Si sabessin que els creadors són jueus, doncs ja tindrien una imatge que no només és la del tanc i la d'un senyor que a més a més que va vestit de negre i té tot el dret a anar vestit de negre però que aquí se'l malinterpreta i distorsiona. Contribució positiva per suposat, però també cal explicar la part negativa. És a dir, cal fer educació sobre l'holocaust i cal explicar quan es fan, per exemple, agents antirumors, no només s'ha de fer agents antirumors dels rumors antiimmigrants, que a vegades s'afegeix sortosament també els antirumors contra els gitanos, sinó, no, cal també treballar també els rumors contra els jueus, perquè els jueus d'avui en dia, any 2012, estan patint els rumors falsos aquí a Catalunya. Per tant, cal treballar amb molta pedagogia, amb molta mà i sense acusar ningú. Jo mai he acusat ni una persona ni una institució d'antisemita. Mai. Jo el que faig és explicar, doncs mira, aquesta situació o aquesta frase ho és, però vostè no té per què ser-ho o, a més a més, les persones en definitiva poden canviar. Per tant, explicar el tema de l'antisemitisme, però des de l'actualitat, els rumors actuals, i explicar i fer educació sobre el no com una cosa d'història, es pot fer en totes les assignatures, es pot fer música, es pot fer llengua catalana, es pot fer anglès, es pot fer en qualsevol de les assignatures i, òbviament, juntament amb això, la part positiva. És a dir, començar a expressar la cultura jueva positiva i gran contribució que hi ha en aquests moments. Molt bé. Ens eh, per tancat a, a, a aquest segle. Eh, agraïm al professor Javier Torrents per l'exposició. Farem cinc minuts de pausa i passarem al següent conferenciant. Moltes gràcies.